L'entrada en servei de les primeres línies de la nova xarxa suposarà força avantatges pels ciutadans, pels clients, perquè d'entrada la velocitat comercial dels autobusos augmentarà. S'implantaran mesures de prioritat en els corredors per on circulin i això farà que els autobusos circulin a una velocitat comercial superior a l'actual. A més, potser de moment no, però el model final contempla la idea i el fet que per un corredor, per un eix viari, circuli únicament una sola línia, cosa que farà que els seus autobusos aniran molt millor regulats, una regularitat més alta, cosa que també suposa un avantatge molt gran pel client, perquè aleshores les compensacions de les càrregues dels viatgers seran molt més bones. Per tant, això contribuirà, diguéssim, a la millora de la qualitat del servei. Tot i que es demanarà en el client, en l'usuari de l'autobús, doncs l'esforç que haurà de transbordar més freqüentment per canviar d'una línia a l'altra. Tal com he dit, doncs la circulació a un interval més constant permetrà equilibrar les càrregues de passatge i, a més, el sol fet que els autobusos vagin més regulats permetrà, ha de fer possible, una conducció més còmoda de cara al conductor. A Barcelona, TMB és el que ens mou.